Neix a Barcelona una roseta ben plantada de mare catalana i de besavi francès. Hola, sóc el Marc Ros. A l'equip de Moritz m'ha encarregat una sortida diferent per la ciutat amb aquest vehicle fantàstic, una manera d'ensenyar Barcelona by Moritz i a passar-nos-ho bé. I la primera activitat consisteix en una sortida amb aquests patinets i baixarem per aquest passeig, entrarem al Jardí Joan Brossa i és una baixada molt còmoda i tindrem unes vistes espectaculars de la ciutat i una experiència fantàstica. Ens mirem al cel i escoltem les ones de Barcelona. I en aquest temps no hi ha millor companyia que una roseta Moritz ben fresqueta. I ens trobem al mar, ens mirem als ulls i escoltem d'on bufa el vent de Barcelona. I en aquest temps no hi ha millor companyia. Ara toca remar i estem aquí al Real Club Marítim de Barcelona on fem la segona activitat, que és anar a remar pel port de Barcelona i sortirem amb dos barques a fer l'activitat i a veure una Barcelona diferent des del port de Barcelona. Fantàstic. Vinga. I escoltem d'on bufa el vent de Barcelona. I en aquest temps no hi ha millor companyia. Bé, ara hem arribat al velòdrom i anem a fer el que ens hem guanyat, unes bones tapes amb una bona Moritz, després de fer aquestes activitats tan fantàstiques i haver disfrutat d'aquesta visita a Barcelona by Moritz.